Fumar de tant en tant no fa mal. Això és el que deia un amic meu quan va començar a fumar. Ara consumeix un paquet cada dia. Soc la Clara, estudiant de Medicina, i fumar sempre és nociu per la nostra salut. La nostra percepció dels seus perills no sempre és realista. I no només això, el tabac s'emporta la meitat de la seva paga. Que no t'enganyin, encara ets a temps de viure millor.